la meva va acabar fent dia. Farem 2 torns de treball, primer torn en Joan, la Sol i en Tedi, i el segon torn en Guillem, en Carlos i jo. Us donarem, Sol, tu baixes amb la manguera d'aigua, connectes la manguera d'aigua i quan doneu la senyal ens posem a treballar.